El Servei de Promoció i Normalització Lingüística de la Universitat Politécnica de València ofereix cursos massius en línia en obert per a la preparació dels nivells C1 i C2 de València, suficiència i superior en mode autònom per mitjà de la plataforma UPVX. Aquests cursos s'adrecen a qualsevol persona que vulga preparar-se les proves de València de la Politécnica, de la Junta Qualificadora o d'altres institucions. En guany el que tenim és que els, els oferim en mode autònom en un període en què l'any passat estaven tancats al públic. Aleshores, per què ho fem? Doncs perquè les persones puguen tindre accés a aquest coneixement, perquè ja és la filosofia del MOC, que és això, que estiga el coneixement en obert per a tota la societat i perquè qualsevol persona puga estar formant-se doncs, contínuament i al llarg de la seva vida. Els MOC consten d'una selecció de continguts d'ortografia, morfosintaxi i lèxic propis d'aquests nivells, que solen presentar alguns dubtes en l'ús habitual de la llengua. L’alumnat comença el curs quan ho desitge i el segueix al seu ritme. Tots els continguts romanen oberts, inclosos els exàmens de cada unitat i l’examen final del curs. D'altra banda, l'equip docent no donarà suport als fòrums fins que no s'obriga la nova edició del curs que està prevista per a l'abril de 2017. L'equip docent entrarà a donar suport a partir de la nova convocatòria que en es, es, es retarda una miqueta més que altres anys perquè començarem a l'abril, però per un aspecte important, perquè així donem suport a les persones que estan preparant-se per a les proves de, de la Junta, que seran a finals de maig, principi de juny, i així ho tenen tots els coneixements més fresquets. Per a més informació, pots consultar la pàgina web del Servei de Promoció i Normalització Lingüística de la UPB.